sí, pero es complex. No es de simple. Antes está relaxar, pero implicar. No puedes montar la película de las aves. Sigan que sigas, construís entre los dos. Y cal estar siempre atento. No pots el fraure, tancant els ulls a tot allò que no s'ajusta a les teves expectatives. I acceptar-ho tot sense donar-ho tot per fer, sense drames, sense imposar els teus sentiments, però deixant-te afectar. Ser un mateix sense pensar massa en tu per poder pensar en tu. Saber el teu món i regalar-ho per a tu. Ser espontani i acurat. Tindre cura per no ser condescendent. Aventurar-se sense deixar-se arrossegar. Insistir sense instal·lar-se, desprendre's per a res, entregar-se sense abandonar-se, viure ara eternament. I això? Que va dir. Ah, per mi està bé. Sí, sí. Passar-me la vida lamiéndome. És que això és molt bé. Jo no sé què atreçaria. Mejor me levanto y salgo de este estéril letargo y vuelvo a empezar a creer.